En aquest videotutorial veurem les pestanyes Sessions, Assistència, Actitud i Incidències, que són les que es fan servir dia a dia. La pestanya Sessions és la que serveix perquè el professor es planifiqui les classes abans de fer-les. Hi ha professors que ho fan el dia abans, la setmana abans, un mes abans, depèn de com, però en tot cas tots planifiquem què farem a la classe. Aquí es demana quina unitat didàctica correspon, suposem que és la 1, i aquí el tema i activitats que farem, doncs activitat de coneixement inicial, i la podem escriure amb tant detall o amb menys detall com vulguem. Serà el que tenim previst pel dimarts. Què farem el dimecres? Dintre de la sessió 1 també doncs farem, per exemple, divisió en grups de treball i plantejament del projecte inicial. Cada professor pot escriure més, menys, però és el que farem a classe. Això és perquè el professor pugui planificar les seves classes i quan arriba a l'aula poder saber què havia de fer. Si posem deures, també podem indicar aquí, doncs quan hem anat a classe, hem fet la primera, ens ha quedat de deures, doncs mira, el primer dia hem posat fer l'exercici 1, o acabar la web, o acabar la presentació, o acabar la presentació inicial. Presentació personal. I llavors aquí ho posaríem i jo sé el següent dia, quan arribi el dijous, que havia posat uns deures el dia anterior. Aquesta és la pestanya de planificació del professor. Quan arribem a classe ve l'assistència. Tinc configurat 10 alumnes només, podien ser els que fossin. El dimarts passo llista, si l'Albert ha vingut, l'Ernest, la Maria m'ha faltat, li poso F. La Júlia m'ha arribat tard, li poso R. Resulta que la Lídia ha arribat tard, però amb una nota de la seva mare, per tant li poso RJ. I si sapigués que la Judit m'ha faltat, però era justificat, li podria posar FJ. No? Són els 4 signes que podem anar posant. Quan passo llista, si no poso res que ha vingut, i així podem anar posant FR o FJ i RJ. Tercera pestanya que tenim és la pestanya d'actitud. Aquí és què ha passat a l'aula. No és si han vingut o no han vingut, sinó hem començat a treballar, hem estat fent l'activitat i nosaltres observem què està passant a l'aula. No? Doncs anem a veure què està passant. Els que hem posat falta ja ens posa F, perquè no caldrà que fem res, ja no han vingut a classe, ja ens ho diu que aquest no ha vingut. I, per exemple, pot ser que no passi res. En el cas que l'Albert treballi correcte, doncs no posarem res. Però pot ser que l'Albert aquell dia tingui un mal dia i no treballi correctament. Llavors li posarem una T menys, que vol dir que ha treballat incorrectament. L'Ernest igual ha treballat bé, no posem res, la Maria no ha vingut. El Javier pot ser que hagi treballat correctament, o seria bé, no posaríem res, però que ha tingut una actitud no correcta del tot. Li podríem posar A menys. La Júlia, al contrari, no és que no hagi treballat correctament, sinó que, a més, ha estat molt participativa, per tant, ho volem tenir en compte i li posarem un A més. I el Justo, igual, l'actitud ha sigut correcta, però que, a més, ha treballat moltíssim, ha fet treballar els companys, per tant, li podem posar un treball positiu. Treballs i actituds i es poden barrejar. Per exemple, la Lídia ha fet les dues coses, ha treballat molt bé i, a més, ha tingut una gran actitud. Doncs li posaríem T més, A més. A part del T del treball i l'actitud, tenim 2 signes més que ens poden ser interessants. Un és el material i l'altre són els deures. Si havia posat deures i el José no els ha fet, li puc posar un D menys, de que no ha fet els deures. Això m'ho posarà en vermell. I el mateix amb el Pedro. Si el material m'ha portat no només el material que he demanat, sinó que m'ha portat material addicional, doncs m'ho vull apuntar perquè ha sigut una cosa important. No? I li posaria M més. Això no ho faig tots els dies, no cal que sigui omplir tots els alumnes, sinó només aquells alumnes que realment han destacat per bé o han destacat per malament. El normal és que estigués en blanc si tots els alumnes han funcionat correctament. I puc posar qualsevol combinació. El dimecres, per exemple, podria posar que ha treballat malament, però en canvi ha portat material extra i els deures me'ls havia fet molt bé. Qualsevol d'aquestes combinacions serveix. Com que hi ha alguns de positius i altres de negatius, em posa el color aquest taronjat, que no és ni verd ni vermell. Això ho podria fer per qualsevol dia. Després veurem com a final de trimestre podem fer el recompte automàtic. I l'última cosa que hi ha són les incidències. Si hi ha hagut alguna incidència greu a l'aula, doncs jo m'apuntaria quina data ha sigut. Suposem que sigui al principi de curs, el 12 del 9 del 2016. L'alumne el puc desplegar, i doncs mira, ha sigut la Maria. Què ha sigut? Doncs ha sigut una cosa lleu,
I posaria un 1 aquí si és lleu i posaria el motiu. Doncs ha contestat malament el professor. Si jo, són les incidències que abans eren les notes a l'agenda, com que no tenim agenda, doncs es pot fer d'aquesta manera i jo m'apunto. Això, a més, es podria enviar a les famílies si hem configurat alguna cosa. Què hem hagut de configurar? Com hem hagut de configurar on diu contacte, jo de moment no ho he configurat, on diu els alumnes hauria de posar la seva adreça electrònica i l'adreça electrònica de la família, el pare i la mare, o si en tenen dos, si en tenen una. Si això ho tingués configurat, si tingués aquests 3 camps configurats, llavors sí que un cop estic a incidències, podria anar on diu aquí el menú que diu quadern virtual del professor i podria enviar a la família una incidència. Si tingués l'adreça, em diu que necessita permís, li dono el permís i llavors el que em preguntarà és, li dic que sí, que soc jo, en Jaume, si li dono el permís, i un cop li dono el permís em pregunta quina incidència vull enviar. Indica el nombre de fil, en aquest cas seria el 3, posaria el 3, faria d'acord i enviaria allà. S'ha enviat correctament a ningú perquè no estava buida el camp aquell, però la família acaba de rebre un mail dient 12 del 9, la Maria Carretero, ha contestat amb el professor, per tant la família estaria indicada. Això és el funcionament diari. A diari planifiquem sessions, que és aquesta d'aquí, el professor planifica, posem l'assistència, si han vingut o no han vingut, posem l'actitud dels alumnes, treball, actitud, material i deures, i posem incidències si calen. Això seria aquest tutorial.